Els tres partits d'esquerra de l'Ajuntament de Roquetes van recordar aquest 14 d'abril, aniversari de la Segona República, la figura dels alcaldes republicans, com Joan Castells, mort a l'exili. Ho van fer, però, separats. Per una banda, el PSC i Entesa, i per l'altra, Esquerra Republicana. Els primers ho van proposar els segons, però Esquerra va decidir mantenir el seu homenatge privat que celebren des de 2010. Nosaltres hem posat tota la voluntat perquè fos un acte el més unitari possible, perquè al final jo penso que recordar la República és recordar els valors democràtics. Sí que en cada un dels nostres partits tenim, com a Entesa, tenim punts de vista diferents, però es té de mirar en moments difícils, tens de mirar els punts que t'apropen, no els punts que t'allarguen. Des d'Esquerra Republicana no volíem deixar de realitzar aquest acte d'homenatge als dos alcaldes militants d'Esquerra Republicana. I per l'altra banda, i així us ho vaig dir, per la conjuntura política actual. Tot i reconeixent l'esforç que fan aquests dos regidors del PSC en alguna ocasió per desmarcar-se, pensem que no podíem dur a terme un acte conjunt. També tenen diferències sobre quin és el seu model de república. Defensar la Tercera República, defensar la República Catalana, és defensar els valors de la democràcia. És defensar els valors de la democràcia i, sobretot, també de la justícia social. Jo preferiria una república com una monarquia. Les monarquies avui en dia s'han quedat anclades, per dir alguna cosa, a l'antiguitat, a l'edat mitjana. L'única possibilitat a l'estat espanyol avui dia de exercir com a republicà a Catalunya passa per aconseguir la independència i tindre un estat propi. On s'hi van trobar consens és en què cal reparar la placa que recorda l'últim alcalde de Roquetes durant la Segona República.